som aquí a l'Institut Tarragona, el Dairon, l'Isaac, la Maria i l'Aina. Ningú s'ha preguntat mai per què els ous no es trenquen quan la gallina els està incubant? Anem a fer un experiment per comprovar-ho. Primer de tot necessitarem els següents materials. Unes estisores, 2 dotzenes d'ous, una planxa de cartró i una pila de llibres, però podeu utilitzar qualsevol objecte pesat. Llavors, primer de tot anem a tallar les tapes. Nosaltres ja les tenim tallades del tot i també hem tallat els pics de dalt dels ous perquè veieu que quan fiquem el pes a sobre es noti que estem ficant el pes sobre els ous. I ara ho anem a tallar. I els col·locarem amb la punxa a dalt de tot perquè quan fiquem el pes se l'estengui per tot l'ou. Ara, si ja ho teniu tot, comencem a ficar la planxa de cartró damunt dels ous. Veiem que quedi equilibrada. I li començarem a ficar pes. Començarem per un llibre petit. Com veieu, encara no s'han trencat. Li afegirem un diccionari. I tots estan bé. I per acabar, li afegirem un altre diccionari. I estan tots bé. Els vostres, que se us han trencat. Ara, per fer-ho més emocionant, ficarem el pes d'una persona als ous per veure si aguanten. Primer de tot ficarem les dotzenes d'ous amb molt de compte al terra. I ara col·locarem la planxa. Em trauré les sabates i amb l'ajuda dels meus companys m'ajudaran a pujar dins. Ficarem els peus paral·lels per repartir tot el pes. I ara m'ajudaran a baixar. Com podem comprovar, els ous no s'han trencat, estan tots bé i podem veure que el pes d'una persona pot aguantar els ous. Això és degut a que la forma dels ous és ovalada. Per tant, el pes no es repartirà sol per la punta de l'ou, sinó que es repartirà per tot l'ou. Per això les gallines, quan posen els ous i els han d'incubar, no se'ls hi trenquen, perquè es reparteix per tots a la zona. I per aquesta raó, els edificis importants, com esglésies, són ovalades per repartir el pes entre tots els... Fins aquí hem arribat, esperem que us hagi agradat. Adéu!